92 está sent un bon any pel Barça. Primer va guanyar la Copa d'Europa i ahir va guanyar la Lliga. Això va omplir d'alegria els carrers de Cardedeu. Fa escassament un minut que ha acabat el partit que jugava Tenerife, el Real Madrid i el mateix Tenerife. El partit que donava la decisió final d'aquesta Lliga 91-92. Al final Tenerife s'ha imposat per 3-2 davant del Real Madrid, donant d'aquesta manera la victòria al Futbol Club Barcelona, que després d'haver-se proclamat campió de la Copa d'Europa, s'ha proclamat campió d'aquesta Lliga. Aquí al Bar Platino, molts aficionats del Barça han seguit tots dos partits que feien per la televisió. Ja ho veieu, aquest és l'ambient celebrant la victòria a la Lliga, repetim-ho, campió de Lliga, Futbol Club Barcelona, el Barça. Pere, qui surt, qui ho anava a dir? El Barça és més que un club i avui ho ha demostrat. Escolteu-me una cosa, Quirze, tu... Encara tira més. Ara jo he anat a veure el Barça i a la mitja part he marxat perquè no podia aguantar els nervis. I llavors arribo i guanyen. Jo podria estar allà ara. En Fred ens ha portat sort, noi. Quirze, un dels aficionats de Caraneu més coneguts del Futbol Club Barcelona. Qui ho anava a dir? Tu creus? Bueno, jo ho he estat dient tota la setmana, que tenia moltes esperances i que guanyaríem. I ho he estat dient fins l'última hora. I tenia por de l'Agustín i per sort l'han lesionat i ha sortit. Però quan el Madrid guanyava 2-0 semblava que la cosa es posava molt allò. Sí, estava molt negre, però quan han marcat el 2-1 he dit guanyarem. I hem guanyat. I siguem amb més aficionats aquí al Bar Platino. Escolti'm una cosa, qui ho anava a dir? Qui ho anava a dir? Ningú. Una corbata tan maca amb la senyera d'aquí. Pensava perquè li posava perquè guanyaria bé. Se l'ha posat abans o després de que acabés el partit? Abans. Ja estava ben convençut que guanyaria. Sí, senyor. Doncs molt bé, felicitats. Gràcies, eh? 8 hores i 41 minuts del vespre del 7 de juny de 1992. El Tenerife marca el segon gol i a falta d'un quart d'hora perquè acabi la Lliga posa el Futbol Club Barcelona líder per primer cop en tot el campionat. Al cap d'un minut reafirma la posició blaugrana al tornar a batre la porteria de Buyo. El Barça, 18 dies després d'haver guanyat la Copa d'Europa, guanya amb la sorpresa del Madrid la Lliga. A Cardedeu, com a tot Catalunya, celebra el nou triomf d'un equip que sembla imparable i, per què no, també celebra l'enfonsament de l'equip més desitjat pels culers, el Real Madrid. La gent surt de seguida als carrers fent sonar els claxons, fent volellar banderes blaugranes i patibarrades. Tot Cardedeu era un clam. Visca el Barça, Madrid se quema i visca Catalunya són els lemes més sentits. I és que, com normalment es diu, una copa al Barcelona, una menys a Canàries. Doncs ja ho heu vist, aquesta era l'eufòria que regnava per tot Cardedeu ahir a la tarda, just després d'haver acabat el partit no del Barça, sinó el partit del Tenerife, que era el fi a la cap, el que decidia la victòria a la Lliga del Futbol Club Barcelona. Si hi ha més informació, la propera notícia es tracta també d'un aniversari, no només el Barça està de festa, no només Televisió Cardedeu està de festa, sinó que l'esplai de Cardedeu, l'esplai de bruixes i bruixots dels Escorlots, també ho està. Podem veure ja unes imatges, per problemes tècnics ens hem pogut posar les veus i les músiques al damunt d'aquestes imatges, sembla que encara no les podeu veure. Jo us aniré, com bonament pugui, comentant el que ha passat durant tot aquest cap de setmana a diferents llocs de Cardedeu, com poden ser els Pinatons, com pot ser el Casino, perquè per causa de la pluja es va fer el Casino. Veiem aquestes imatges. Així van començar la celebració del cinquè aniversari d'aquest esplai Bruixes i Bruixots. Ja ho vegeu, ja ho veieu, gent amb xanques animaven a la canalla abans que comencessin a cantar un grup musical que s'anomena Suc de Patata. En aquest grup només una persona és de Cardedeu, que és l'Oriol, l'Oriol Martí, però també hi ha relacionada amb Cardedeu, com pot ser, per exemple, el Cesc Torner, un gran músic del nostre poble, però que des de fa uns 3 anys ha passat la seva residència a l'Ametlla del Vallès.
Aquest grup, Suc de Patata, varen fer ballar, cantar, moure's i picar de mans, com veieu aquestes imatges, a tota la canalla de Cardedeu. Cal ressaltar sobretot a la solista d'aquest grup, aquí la veieu, amb una armilla que va fer saltar a tothom, no només petits sinó que també grans. Abans de cada cançó explicava com si fos una mena de conte el seu repertori i ensenyava tots els passos de balls a la canalla. Els xanquers també van ser part predominant d'aquesta festa, fent aixecar el coll a tothom per veure aquesta mena d'homes grans que podem trobar en una festa com aquesta, com la de l'esplai dels bruixes i bruixots, dels escorrelots. Tan divertides com aquestes i tan, m'imagino, tan perilloses, perquè passar per sota un xanquers ha de tenir la seva dificultat, sobretot pels xanquers, i també, per què no, per la gent que va sota. Això ja són imatges del dissabte al matí. El dissabte al matí es va fer una cercavila pels carrers de Cardedeu amb la cuca, aquesta cuca que és de propietat de l'esplai, se la van fer ells, quasi bé quan començava l'esplai, i també hi havia grallers, i ja ho podré veure, els gegants i els gegantets de Cardedeu. La canalla, com no, sempre doncs, participativa en aquesta festa, es deixava pintar la cara, es brallaven per entrar dintre la cuca, per ser-ne, per què no, una vèrtebra més d'aquesta cuca. Arriben al Parc Pompeu Fabra i allà també la canalla s'ho comença a passar d'allò més bé. Diferents activitats lúdiques i també esportives, com pot ser un ràpel, com pot ser una tirolina. Aquí ho veiem, els nanos fent d'escaladors per un dia. I qui sap si d'aquí sortirà algun escalador que pugui pujar a l'Everest, com ha estat el cas del Nil Buigas. En la sala Sarau, ja per la tarda, hi havia una actuació confirmada de l'Àngel Davant. De fet, els programes així ho anunciaven, però a última hora es va haver de canviar i va ser un substitut que de tota manera, ja ho veieu, les imatges parlen per si soles, varen fer ballar a tothom sense cap mena de recança perquè no hi hagués anat el conegudíssim Àngel Davant, algú que porta el món de la música per nanos des de fa molts i molts i molts anys. Cançons, balls, allò que sempre espera la mainada doncs, per passar-s'ho bé. I aquí poder la nota negativa que s'han trobat doncs, la gent de l'esplai. La pluja ha volgut ser protagonista del cap de setmana i això doncs, ha obligat, doncs, igual que el concert per nanos fos a la sala Sarau, el concert ja per gent més jove, un concert de rock que s'havia de fer als Pinatons amb quatre grups, s'hagués de fer a última hora al casino, un lloc arrecerat d'aquesta pluja persistent i tenaç que durant tot el dissabte i bona part del diumenge va caure a Cardedeu. Ràtzia, professor Frankenstein, situació adversa, un grup que veureu més tard d'aquest Cardedeu informatiu, i un grup amb un nom tan escatològic i tan clar com Grans amb Pus, varen ser els protagonistes d'aquesta nit de rock que varen fer ballar, saltar i cantar a tothom. Grups de Cardedeu, tots quatre, i aquí podem veure els Grans en Pus, els que us dèiem, i aquests ja són imatges d'un grup que es diu Ràtzia. Bona música, bon ritme i bones cançons per tota la gent que varen passar doncs, aquesta ballada a la sala del casino. Cal destacar de Ràtzia la nota, podem dir-ne una mica folklòrica, una mica exòtica, que és un grup de rock que, però a l'igual que varen fer la seva hora doncs, els mítics Companyia Elèctrica d'Arma, incorporen algunes peces al so de la gralla que toca el Josep Viader Pinto, un gran graller del nostre poble que també va estar a la cercavila el dissabte al matí. El tècnic de so va estar molt encertat, se sentia molt bé el concert, realment no eren les condicions més òptimes i van aconseguir doncs, un bon nivell de so. I aquí veiem poder els més experts que és des del punt de vista punt de la panorama musical de Cardedeu. Són situació adversa. Els podreu veure més tard d'aquest informatiu perquè han tret el seu primer disc. Jordi Viader, Xavi Colomer, Dani Molina, Josep José Antonio Quintans són els components d'aquesta ja gairebé mítica banda de Cardedeu que, com deia el Jaume Camproví, un dels crítics musicals de la nostra vila en l'últim 9-9, sens dubte s'han fet esperar a treure aquest disc. Realment, no només la gent de Cardedeu, sinó quasi bé de tota la comarca, esperava que aquesta formació, situació
adversa tragués al mercat el seu nou disc, i de fet el seu primer disc. Esperem que no trigui massa a arribar al segon. De moment, la gent que encara no tenia el disc a les seves mans, encara no ha pogut adquirir, passar d'allò més bé en aquest concert cantant cançons com per molts anys. John. I ja per acabar, tots els actes de l'Esplai i a l'Esbarjo i el diumenge a la tarda, una molt, molt, molt bona obra teatral per canalla. El títol, Odu, Salvem la Terra i la companyia Teatro. La companyia Teatro. Realment va ser tota una demostració que un espectacle teatral es pot combinar amb música, amb pedagogia i amb ecologisme, que de fet al fi al cap és el que reivindiquen en aquesta obra. Salvem la Terra, el seu nom ho indica, és una manera d'ensenyar als nanos d'una manera força divertida. Per què? Perquè s'està ara mateix fent una cimera a Rio de Janeiro, en bases que ho expliquen els nanos sense aquests discursos grandiloquents que poca gent entén. Papers que es llencen al terra, gent que recrimina qui llença els papers al terra, i de fet va ser una exhibició d'això, de bona música, bon teatre i pedagogia sobre el tema de l'ecologia. Televisió Cardedeu, un servei públic. Doncs, com ha dit l'Òscar, el concert del Casino que es va fer dissabte a la nit i va actuar Situació Adversa, un grup que ara, després de molts anys, ha tret el seu primer disc. Van venir aquí per presentar-nos i aquest ha estat la seva presentació del seu nou disc. Jordi Viader, Xavi Colomer, Dani Molina, José Rantans i Pito Andreu són els artífecs principals de que hagi aparegut al mercat un nou i bon disc. És el primer dels cardedeuencs Situació Adversa i esperem que aquesta colla de músics amb lletres majúscules no ens facin esperar massa per poder escoltar el segon. Nosaltres també l'esperàvem i per què ha trigat tant? Doncs per raons alienes a la vostra voluntat. Bé, problemes econòmics, allò que si s'ha de fer una cosa i retrasa una mica, doncs una cosa ve de l'altra, doncs un any després de sortir. No, de fet, suposo que hem anat passant èpoques en què, bueno, com el nom indica una mica, era difícil de lligar un... A veure, fer una cosa compacta i anaven sortint problemes com canvis de bateria o milis de la gent. I poder... no s'arribava a consolidar res fins ara que s'ha estabilitzat una mica la cosa, no? I ha pogut sortir el disco i a veure... No sé si serà un pas cap a les llistes, però... O cap a les tontes. Yo creo que es uno de los secretos de Situació Adversa, la mezcla de ritmos, ¿no? Pero yo creo que actualmente estamos mezclando ritmos justo en un punto que nos está clasificando como Situació Adversa. Creo que es el punto clave. Algunes coses així. Bueno, pues no hem tingut cap d'ajuda, o sigui, institucional, mai. Nosaltres ho hem intentat de vegades d'anar al patronat i a veure si hi havia una mica de color, en fi, demanar per una mica d'infraestructura, no? Que la infraestructura hi és. I sempre hi ha hagut respostes com evasives, no? No es mullen gaire. Llavors, sempre ens ho hem fet a la nostra manera i de tocar Cardedeu és que la veritat hem tocat molt poques vegades. Amb la de temps que portem tocant, hem tocat, no sé, 3 vegades o així, no? Com a molt, 4. I normalment sempre de franc, menys una vegada que vam tocar al patronat, allà a la sala Sarau, és l'única vegada que hem cobrat alguna cosa mínimament decent, però... En fi, no sé. No hi ha hagut gaire col·laboració i nosaltres ja, en principi, ja ens mostrem reacis, no? A entablar qualsevol tipus de contacte, no? Perquè és que no n'hi ha. I bueno, preferim gairebé tocar a les Rodalies que no tocar aquí. I ja és trist, no? A mi m'agradaria poder tocar en bones condicions i bé, no? I contra més gent millor. Però no hi ha hagut manera. Home, el fet de que el Pepe tingui la discogràfica n'ha suposat realment que nosaltres poguéssim gravar, perquè potser si no hi hagués hagut aquesta peça clau, doncs mira, nosaltres encara estaríem fent bolos i el fet que sigui conegut nostre amic i tal, i que ens hagi ajudat, doncs mira, ens ha permès fer això. Home, és el nostre manager.
Doncs, de fet, és el nostre manager i també qui ens busca els bolos i tal. També estaríem aquí encara tocant amb festetes de barri si no haguéssim, si no hi fos el Pepe que anés buscant bolos, també. Jo no ho sé. Per què s'ha de comprar el nostre disc? Home, perquè l'hem fet perquè la gent el compri, el senti i que hi hagi, no sé, la comunicació que ha d'haver entre un producte i la gent que va destinat, no? Un disc en principi no s'ha de comprar, no s'ha de comprar, sinó la gent el compra perquè, mira, no és una obligació. No, però és la curiositat, no? Us convidem a que compreu el disc. Compres, l'escoltes i a veure. Escarrà també és un suport a una discogràfica que està naixent i el fet que es comprin discos i sobretot de discogràfiques independents fa que aquestes discogràfiques puguin... Que hi hagi una mica més de producció alternativa, no la que marquen, sinó a les FMs i coses d'aquestes, no? Que és el que et matxaquen i tot, compres el disco que sents mil vegades, no? Aquest, poder no l'heu sentit mai, no? Però potser us trobeu una sorpresa, o potser no, no? Però és igual. És el rotllo de comprar un disc, no? És la curiositat de veure a veure què fan. Per molts anys jo, pensar que tu no em sents, que no et coneixes gens. Per molts anys jo, per molts anys jo, per molts anys jo, pensar que no ets aquí, sento que he de dir. Per molts anys jo, i pensar que no podré trobar-te, que ja no podré conèixer l'una a l'altra. Oh, mai, oh, mai, per molts anys. Aquesta setmana, com no ens sabeu, doncs, per aquesta falta de molestia, hem sortit al preguntant a la gent de la Joc Carreu, ja que hem fet. Doncs... Nada más de fin de semana, nada más aquí. O sea que la veo muy poco, no puede, no la puedo ver. No, a mí me agrada, la verdad, ya podeu fer més, ya. Com ells m'entero de les coses. Vale. Que està molt bé i que... Doncs no sé què dir-te més. Que heu d'anar tirant endavant així com pugueu, suposo, no? I la Lourdes, què en pensa? Que està molt bé perquè ens informen de coses que passen pel poble i així, doncs, te n'enteres. Està molt bé. Molt. Doncs que molt bé. Què en penso? Doncs que està molt bé. T'agrada? Fes algun suggeriment? Home... Una miqueta més tard, perquè quan la feu és molt aviat i gairebé no la puc veure mai. Però... Que va molt bé. Sí, que va molt bé. Cada dia veu guanyant. Que sí? Que ho fan molt bé. T'agrada? Pues eso, sí, m'agrada. Molt bé. Està molt bé. T'agrada? Sí. Ah, molt bé. És una dels mitjans de comunicació que podem disposar com a poble. Molt bé. Doncs molt bé, fenomenal, no? És una marca del poble, no? Suposo que està molt bé, vull dir... A més, manté una informació al poble, que vull dir que està... Suposo que val la pena, no? Vull dir, esforçar-se una mica del poble per col·laborar amb la televisió. Ai, que està bastant bé, força bé. Sí, sí. Que duri sempre. Per el que tinc entès, és de les pioneres, no? Molt bé, estupendo. Doncs ja ho... Si encetem aquest apartat de notes amb els resultats esportius. En futbol, a la categoria juvenil, el Cardedeu 5, l'Atlètic Vallès 1. A la categoria de veterans, Cardedeu 3, Mafisa 0. I hem de dir que s'han acabat la temporada futbolística a Cardedeu amb aquests partits. Seguim, estava pendent més de la gent que de la Ruth. Seguim amb resultats d'handbol. El cadet femení al final de la Copa Catalana, en la categoria de consolació, Cardedeu 6, Sant Joan Despí 5, el qual el Cardedeu es va quedar campió.
Els sèniors, els quarts de final de Copa Catalana, Sarrià 29, Cardedeu 27 en el partit de tornada, per lo qual el Cardedeu es classifica per les semifinals que jugaran el dijous dia 11 de juny a les 9 hores al pavelló de Cardedeu, que enfrontarà el Cardedeu amb el Gràcia. A la Copa de la Generalitat del futbol sala femení els resultats són Esparreguera 2, Cardedeu 3 i Los Candiles 1, el Cardedeu 6. Més informació que m'acaben de passar. Hi ha una festa a Can Serra, al barri de Can Serra, al costat de l'escola Massip. El dissabte dia 13 de juny a les 11 hi haurà jocs infantils, a les 6 de la tarda hi haurà un recital de cançó catalana, a les 8 cantada de veneres, a quarts de 12 audició de sardanes, això ja el diumenge amb la Copla Costa Daurada, i el diumenge a 2:15 de la nit un gran ball de nit amenitzat pel conjunt musical Gaudí. Una altra nota és de l'Associació de Pares d'Alumnes de Cardedeu, ja sabeu el problema que hi ha. Conviden a totes les entitats de Cardedeu a una assemblea el dimarts dia 9 a les 9 del vespre a la sala de columnes. Conviden a tothom a una passejada del poble el diumenge 14 a les 6 de la tarda, segons ells per una escola sense massificació. Hi ha la darrera nota, una altra celebració que tindrà moltes més espelmes que imagino que aquest pastís, que en té 12. És una celebració de parelles que fa 60 anys i estan casats, que celebren les noces de diamant. Això serà el proper diumenge. És una colla de vilatans nascuts el 1932, o sigui, ara fa 60 anys. I el proper diumenge, dia 14, intentaré acabar. Hi haurà una trobada a la població i després un dinar tots junts en el restaurant de les Pongoles. I han confirmat la seva assistència més de 30 parelles que són de Cardedeu, gent que encara resideixen a Cardedeu, com encara que no. Em sembla que estan preparant alguna per aquí al darrere, tota aquesta gent de Televisió Cardedeu, i ara poder sí que ha acabat ja doncs, aquest Cardedeu informatiu. Recordeu per això, us ho dic ara, però no sé si em deixaran acabar, que després d'aquest Cardedeu informatiu tindrem un ple, el ple ordinari, que es va celebrar el passat divendres a la sala de les columnes. Bé, i ara imagino que sí, doncs, que hem de bufar tots plegats aquestes espelmes, perquè ahir, dia 7 de juny, Televisió Cardedeu va celebrar el seu 12è aniversari. Per tant, tots junts, la gent de Televisió Cardedeu, volem... Pep Vilà, no ho sé, tu mateix. Un, dos, tres. Bé! El dijous a les 9, a 2:15, repetició de la bufada, igual que tot el Cardedeu informatiu.